Situat en una posició geogràfica privilegiada entre Europa i la Mediterrània, el Port de Barcelona és un dels ports amb més potencial de creixement del continent. Està emplaçat a Catalunya, el major nucli d'activitat de l'estat espanyol i una de les regions motor del continent europeu. El Port de Barcelona és un potent hub logístic estretament lligat al desenvolupament econòmic i social del seu entorn. El port és un facilitador del comerç internacional i té un paper decisiu en les economies a les quals dona servei: Catalunya, l'estat espanyol, Europa i la Mediterrània. Ara, el Port de Barcelona afronta una etapa clau marcada per l'entrada en funcionament de la seva ampliació, la potenciació de les seves connexions i el reforç de l'activitat comercial i de negoci. El Port de Barcelona està orientat al tràfic de mercaderies d'alt valor afegit. Amb 30 terminals especialitzades, té una diversificació i especialització única en el seu entorn i vehicula importants volums en tots els segments i activitats. A més de la seva posició líder en diverses modalitats de càrrega, Barcelona és el port mediterrani amb més línia d'atracada, més terminals i millors serveis per a creuers, i és un dels pocs ports del món preparats per a rebre vaixells de més de 6.000 passatgers. És el primer port europeu i quart port base del món en tràfic de creuers. El Port de Barcelona té un paper clau en la recepció i distribució de productes energètics, tant per al consum domèstic com industrial. Les darreres inversions al moll de l'energia han permès ampliar la capacitat d'emmagatzematge de productes petrolífers fins a 8 milions de tones l'any. Les principals companyies de logística internacional operen al Port de Barcelona i a la zona d'activitats logístiques, la ZAL, que proporciona serveis especials d'alt valor afegit als clients i operadors. En un radi de 5 quilòmetres del port s'ubica l'Aeroport Intercontinental del Prat, la Zona Franca de Barcelona i altres polígons industrials de gran activitat multisectorial. La suma d'aquestes infraestructures i serveis conforma el principal centre logístic i de generació de negoci de la Mediterrània. El Port de Barcelona ja ha completat la major part del seu procés d'ampliació, fet que li ha permès doblar la superfície terrestre de 600 a més de 1.200 hectàrees i incrementar la línia de moll fins a arribar a més de 29.000 metres lineals. El 2008 es van finalitzar els nous dics de recer de 2.000 i 4.000 metres de longitud, una complexa obra d'enginyeria que genera les aigües arrecerades en què el port està creixent els darrers anys. El 2012 va entrar en funcionament Barcelona Europe South Terminal, BEST, la primera gran terminal de l'ampliació de 100 hectàrees i 1.500 metres de línia d'atracada gestionada per Hutchison, el primer operador mundial de contenidors. BEST és la primera terminal de la Mediterrània amb una operativa semiautomatitzada i incrementarà la capacitat total del port fins als 5,5 milions de contenidors anuals. Recentment, s'ha completat l'obra d'ampliació de Terminal de Contenidors Barcelona, TCB, que ha incrementat la seva superfície a 81 hectàrees i ha augmentat la seva capacitat de càrrega fins als 2,3 milions de contenidors. El projecte d'ampliació del port triplica l'espai destinat a les operacions logístiques. La ZAL disposa de més de 250.000 metres quadrats de naus i magatzems i 45.000 d'oficines, amb la presència dels grans operadors logístics internacionals. El conjunt de les obres d'ampliació compleixen estrictes criteris de protecció mediambiental i suposaran una inversió de més de 4.000 milions d'euros, entre fons públics i privats. En definitiva, el procés d'ampliació en curs permetrà al Port de Barcelona competir amb els principals ports del nord d'Europa, arribar als 130 milions de tones de tràfic total i superar els 10 milions de contenidors. La millora i l'increment de la capacitat de les connexions terrestres és un altre dels objectius estratègics del Port de Barcelona. La construcció d'una autovia dedicada al tràfic amb origen i destí al port
així com una nova xarxa ferroviària per connectar amb els mercats peninsulars i europeus, conformen els punts fonamentals del nou pla d'accessos terrestres. El Port de Barcelona ofereix serveis ferroviaris directes i regulars en 4 corredors logístics estratègics: corredor transversal ibèric, nord d'Espanya, sud de França i nord-sud d'Europa. Barcelona és el primer port de l'Estat connectat amb ample de via internacional amb Europa. La millora de la connectivitat va acompanyada per la creació d'una xarxa de serveis de proximitat, les terminals marítimes interiors, situades en punts estratègics dels seus mercats espanyol, europeu i mediterrani. En l'àmbit marítim, el Port de Barcelona està potenciant les autopistes del mar o Short Sea Shipping, que permeten més i millors connexions marítimes amb la Mediterrània, especialment amb Itàlia i el nord de l'Àfrica. El salt qualitatiu de la connectivitat viària i ferroviària, així com l'optimització de la connexió a través del Canal de Suez, consolidarà les opcions del Port de Barcelona com a porta d'entrada a Europa de les mercaderies provinents del continent asiàtic. El comerç entre Europa i Àsia és el que presenta més perspectives de creixement per als pròxims anys, així com el comerç amb el continent americà. El Port de Barcelona i la seva comunitat logística ofereixen estàndards molt elevats de fiabilitat, productivitat i rapidesa de l'operativa portuària, orientant l'oferta a les necessitats dels clients i operadors, contribuint així a incrementar la seva competitivitat. Així, la marca Efficiency Network del Port de Barcelona acredita les empreses certificades que desenvolupen els seus processos amb transparència i seguretat. Les empreses adherides a aquest programa de qualitat representen prop del 70% de la càrrega contenitzada que canalitza el port. L'Efficiency Network representa l'esforç més decidit de la comunitat portuària del Port de Barcelona per optimitzar les cadenes logístiques en les quals opera i per proporcionar un millor servei. Pioner en l'aplicació de solucions tecnològiques, el Port de Barcelona es consolida en la seva condició de Smart Port. En són un bon exemple Portic, la plataforma telemàtica que ha implantat el concepte Port sense papers, o la nova aplicació de càlcul d'emissions de CO2, l'Ecocalculadora, que permet conèixer a empreses i operadors l'empremta de carboni que genera la seva activitat logística i seleccionar el mode de transport més sostenible. La seguretat és una altra de les prioritats del Port de Barcelona, que compta amb plans específics de prevenció per a cada terminal i aplica escrupolosament el protocol ISPS i que supera els estàndards habituals de seguretat internacionals. El Port de Barcelona i la seva comunitat logística treballen, en definitiva, per oferir als seus clients dels 5 continents les millors infraestructures i les millors solucions personalitzades. L'objectiu final, consolidar-se progressivament com un dels ports líders a Europa i convertir-se en un dels ports de referència del comerç marítim mundial.